terra i el vaixell es va enfonsar. Però el príncep Eric va sortir rebotat i va caure inconscient a l'aigua. La sireneta, en veure-ho, va nedar precipitadament per salvar-lo. No! La sireneta es va emportar el cos del jove príncep Eric, mar endins. Cor petitet, tanca els teus ulls, que els somnis són de cotofluix. Dorm tranquil·let, jo cuidaré de tu. Perdona, fa una setmana que no dormo.